Aquest és l'interior d'un dels 20 autobusos híbrids nous que circularan per Barcelona, amb dos motors, un d'elèctric i un de dièsel, i amb capacitat per a més de 90 passatgers. Les noves unitats i 13 vehicles més, que TMB ha reconvertit del gas natural comprimit a la tecnologia híbrida, fan que almenys un de cada deu autobusos a la ciutat funcionin amb baixes emissions. La nostra aposta pel transport públic, d'una manera molt clara en els últims anys, es diu autobús, autobús. Això vol dir tot un sistema de funcionar, aplicar aquestes noves tecnologies, i això vol dir l'aposta doncs, pels vehicles híbrids, pels vehicles elèctrics. Cada autobús híbrid en circulació redueix un 26% les emissions dels principals contaminants que afecten la ciutat, com el diòxid de carboni o els òxids de nitrogen, i permet estalviar una quarta part del consum de combustible, és a dir, uns 7.300 litres de gasoil per vehicle i any. Això fa que, tot i que un autobús híbrid sigui més car que un de convencional, la compra sigui rendible. La millora de la qualitat de l'aire de la ciutat i la diversificació de les fonts energètiques és un dels eixos de les polítiques municipals d'aquest govern que centra una part important dels seus esforços en la recerca de tecnologia innovadora i d'avantguarda que permeti desenvolupar productes viables per aconseguir aquests objectius. Paral·lelament, l'Ajuntament i TMB han presentat tres noves línies verticals i una d'horitzontal de la nova xarxa de bus d'altes prestacions que entraran en servei a partir del 15 de setembre. Quatre línies que, sumades a les deu actuals, suposaran el funcionament de la meitat dels 28 eixos previstos en el projecte.